Benji, crec que tot és un somni. El què? Les nostres vides. Si no, tu com t'haguessis lligat a l'Ula-Lula? Perquè sóc ben guapa, jo. Un altre exemple. Situa el nostre poble en un mapa. Loli, has vingut aquí a parlar amb mi o a insultar-me? Un altre exemple. Vine al balcó. I ara... Loli, per què em tires pel balcó? Has caigut d'un segon pis i no t'has fet mal. I a vegades has caigut d'àtics. Doncs és veritat. I he baixat 2 pisos per les escales en 2 segons. Potser sí que som en un somni, però necessito més proves. Jordi, per què la nostra paella hauria d'estar al traster de ta mare? Perquè li vaig deixar i a casa seva no hi és. No hi ha res, podem marxar. Anem. Està tancat. Què vol dir que està tancat? Està tancat. Què voleu? Una altra prova. Són els veïns del primer i són vampirs. I què? Que els vampirs no existeixen. Heu vingut a insultar-nos? Artur, se m'ha acabat la sal. Algú me'n deixa? I l'altre veu ja és un viking. Ja em veig de vell morint sol aquí dins. No siguis agorero, moriràs amb mi. Hi ha algú? És la meva mare. Mama! Què havia Mama, vingut aquí. a fer? Mama, No ho ja sé, estàs, marxo. mama. Ara sí que morirem. Jordi, si sobrevius, compra-li uns audífons a la meva mare, que està sorda com una tàpia, pobreta. Iaia, fa estona que els papis han anat al traster i no tornen. Els pots anar a buscar? No fa falta. Com que no? Si és veritat que som en un somni, els farem aparèixer. Quant de temps portem aquí? 4 hores. Vull sortir. I jo... Jordi! Què passa? He trobat la motosserra de ta mare! Som lliures! Sembla que no apareixen. Bé, Potser no som a un somni. però si no som un somni, on som? Genial, doncs. Un altre capítol enllestit. Demà més.